superherois i heroïnes, com esteu? Mireu, avui faré una manualitat perquè la pugueu fer a casa, sí? Com que no podem sortir de casa, però ja ha començat la primavera, farem una manualitat relacionada amb la primavera. Mireu, necessitarem una ouera que, mireu, jo ja la tinc tallada, l'haurem de tallar perquè ens quedi així, amb 4 foradets, val? Retallarem una miqueta la part d'aquí, veieu per darrere com queda? Sí? I ho deixarem així ben retalladet, val? Després necessitarem també 1 o 2 gomets, necessitarem celo, la palleta, les tisores les necessitarem per retallar l'ouera, que jo ja la tinc retallada, una miqueta d'aigua amb un tovalló per si de cas i una miqueta de pintures, les que més us agradin o les que tingueu per casa. I mireu, si no teniu el color que voleu, mireu, jo he barrejat 2 colors per aconseguir aquest color rosa tan bonic. He barrejat una miqueta de vermell i una miqueta de blanc. Sí? Vinga, a barrejar colors i a provar coses. Ara, comencem a pintar l'ouera. Molt bé, ja tenim la ouera pintada. És important que la deixem secar una miqueta, així amb colors de primavera, una miqueta barrejats. I si voleu, també podeu pintar la part de darrere i deixar-la secar, sí? Com vosaltres vulgueu. Llavors, després, agafem un gomet una miqueta gran o una mica de celo, si no. Veieu que aquí, al ficar el gomet, l'enganxem aquí a la part de dalt i un altre gomet aquí a l'altra part de dalt. I com que aquí a casa jo només tenia aquest color negre, que és una miqueta fosc, per ser de la primavera, per això he portat també aquest, que és una miqueta més petit, per posar-lo al mig. Sí? Veieu? És el centre de la flor. I ara només ens queda, amb una miqueta de celo, posar-li el celo aquí a la palleta i a la part de darrere, aquí darrere, sí? Posar-li el celo. I tenim, mireu, veieu com he posat la palleta amb el celo? Sí? Poseu-li una miqueta de celo perquè s'aguanti bé, Veieu? I tenim la nostra flor per decorar. Sí? Vinga, ara us toca el torn a vosaltres. A provar-ho!